mes de març vam tenir un canvi de protocol en l'hospital i jo justament portava un malalt a la planta que estava ingressat per una pneumonia sense diagnòstic i li vam fer la PCR en principi per protocol, no? I va sortir positiu. I va ser el primer cas a l'hospital que va estar diagnosticat. Va ser tot un canvi, no? Perquè, bueno, primer la informació a la família, al malalt, no? Canviar-li de lloc perquè no podia estar a la planta, i jo, pues, de quarantena, i els companys que havien estat amb aquest malalt, pues, a quarantena a casa. En aquests 12-13 dies de quarantena ens anàvem enterant que hi havia molts canvis a l'hospital, no? Sobretot d'organització, no? Augmentar el número de llits per poder assumir aquests malalts. Jo vaig marxar d'un hospital d'una manera i vaig tornar a un hospital i a un món, no? Totalment diferent. I la sensació aquesta de les guàrdies, de que ens trucaven de totes les parts de l'hospital perquè tot l'hospital era Covid. Va ser una cosa molt dura, molt difícil per tots, però que jo crec que podem treure algú positiu, no? I és el creixement de tots com un equip i personalment també.